Hola, estem aquí a l'Estruc i hem vingut a fer una entrevista al Quim Packard, que és un curador d'art, i espero que us agradi. Hola, som l'Institut Díaz Vallès i estem aquí per fer unes preguntes. Com et dius? Quim Packard. Vale, de què va la teva feina? Aquí sóc el comissari de l'àrea d'arts visuals de l'Estruc. I què fas aquí a l'Estruc? Doncs hi ha una part de selecció dels artistes, els projectes que anem acollint, aquí a la part d'àrees de performance i arts visuals, i després acompanyament. Anem coneixent el que fan els artistes, treballant amb ells, coordinant les activitats que anem presentant i acompanyant amb la producció i amb la part d'investigació. Pots explicar una mica més en què es basa la teva feina i la funció? Sí, mira, aquí com funciona és que hi ha una convocatòria oberta que es presenten projectes, es presenten artistes a venir aquí i tenir un taller i tenir un apartament, o sigui, tenir un lloc per dormir. Llavors els artistes venen una temporada a treballar aquí, en els tallers i dormint aquí. També hi ha una part de la convocatòria que s'ha obert a gent de Sabadell, artistes de Sabadell. Llavors aquests no tenen un lloc per dormir però tenen un taller. Llavors, amb aquesta convocatòria nosaltres fem una selecció d'aquests artistes, llavors fem una selecció, decidim quins projectes encaixen dintre la línia del que fem aquí o que considerem que estan bé, que són interessants o que són adients o el que sigui. Llavors venen un temps, nosaltres acompanyem, parlem amb els artistes, què volen fer, com ho volen fer, quines idees tenen, quines necessitats tenen, si han de col·laborar amb associacions, si necessiten un espai o un altre, doncs parlem amb ells quines coses necessiten, llavors els acompanyem durant tot aquest procés i al final fem la producció de la presentació. O sigui, llavors presenten el seu treball i fem un evento públic on ensenyen el que han fet durant aquella temporada aquí. Llavors és una residència d'artistes, és el que fem, o sigui, és el que es fa aquí. Moltes gràcies. Sí? Vale.